ací a l'Auditori Palau de Congressos de Castelló, preparant tot per al dilluns començar a vacunar a la població citada per SMS. Serà població de Castelló, Borriol, Almassora, Benicàssim, Oropesa i també Grau de Castelló. Tenim l'experiència d'haver estat vacunant en l'Hospital de Campanya fins ara, en el que esperem que tot funcione molt bé i estem ara ultimant tot perquè el dilluns puguem començar a vacunar en tota la normalitat.